Avant Esplai. Avant Esplai. L'uno! L'uno! No! Què t'agita? Gita, gita. Un paso pa'lante, Nuca. Nuca, un paso pa'lante. Nuca, un paso pa'lante. Quieta, túmbate ahí. Pasa urrea, pasa urrea. Tori, tos, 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 tos. Vale, Tori, estáis, tos. Duri. Vine, vine. Carre, carre. Carre, carre. Carre. Ninja, ninja. Això és Castellà de Nuc, i malgrat la boira, som a l'últim diumenge del mes d'agost per celebrar una nova edició del concurs internacional de gossos d'atura, la 51ena. Però tot i el mal temps, un bon nombre d'espectadors s'han acostat al Prat del Castell per seguir amb tot detall l'actuació dels 17 gossos que hi participen i dels seus pastors, és clar, que arriben no només de Catalunya, també de la Bretanya, del Vallespí, del Maestrat, de Mallorca, del País Basc. No sé si la pluja acabarà afectant també l'evolució del concurs. Hem vist en imatges i en càmera de fotos el nostre comentarista, Ramon Bach. Què tal, Ramon? Hola, Xavier, ben trobat. La pluja pot afectar l'evolució del concurs? Sí, pot afectar-ho, esclar, tant pels espectadors com també els pastors, gossos i ovelles. Una edició especial, aquesta 51ena, perquè hi ha homenatge a Josep Armengou. Veuen aquí la pancarta. I aquí aquest pastor, que durant 35 anys ha participat en els concursos, moment del sorteig. Entenem que aquesta tasca... Molt important, aquest moment. Serà l'ordre en què se sortirà a competir. Quatre, Josep Maria, gos. Gos? Gos. Gos, gos. Quina? El gos. Quina? Sembla que el nom no fa la cosa, però hi ha hagut un petit malentès entre el nom de Josep Maria Bos, gos, i gos, i el nom de la seva gossa, Quina. Doncs amb la seva gossa concursada. Comença José María Pleguezuelos. Comença la prova, 6 minuts. King! El tenim aquí. No! Poco a poco. I el King. Carai, va una mica llançat avui en King. King! Poco a poco, pa'lante. Una primera prova en què es valora especialment l'obediència del gos. Hi ha el camí de les banderes, que veiem habitualment, però hi ha alguna diferència, no, Ramon, aquesta vegada? Sí que aquest any han intentat incorporar, o s'ha incorporat una de les proves que es fan els especials Border Collie, que és separar una ovella, i concretament el que faran aquí és una adaptació, que és treure l'esquella d'una ovella que prèviament ho hi han posat. Camí de les banderes, el jurat marca dues aturades que el pastor ha de fer també al seu gos. A partir del moment en què es contacta gos i ramat, lògicament es tracta de fer-lo pujar, anar cap al cercle, com veiem a l'imatge. Està pujant molt bé en Josep Maria. Ara procedia a treure aquest escallot o aquesta esquella. Curiosament ha deixat el tirapeus, ho durà a fer a mà. Perquè es pot fer també amb el tirapeus. Sí, sí, sí. Això ja depèn del pastor. Ell, de fet, ho ha fet molt bé. Quieto, ahí. Fixeu-vos que s'ha ajupit. Aquí es veu la procedència del pastor, si realment tota la vida s'hi ha dedicat o si només es dedica a concursos. Exactament. En Josep Maria és una persona que ha tingut sempre ramat i està fart de remenar les ovelles. D'acord, a la dreta. Passa a la dreta. No ha puesto. Quieto ahí, quieto ahí. 10 punts per fer la mànega de banderes. Passa per l'antell. Penalitzacions a cada moment si no se compleixen. Es ha fet molt bé les banderes. A la dreta. Tumba't cap a la portella de la dreta. Quieto, quieto. Amb un temps màxim de 6 minuts per fer aquesta primera prova. Tumba't aquí, quieto. Com a portella de la dreta té una petita dificultat. Pa'lante. Afegida. Afegida. Que és que hi ha el públic molt a prop. A la dreta, a la dreta. Llavors veurem en Josep Maria si les fa entrar per l'esquerra de la portella o per la dreta. Quieto ahí. A la dreta, a la dreta. Jo crec que triarà l'esquerra. Ven aquí a la izquierda. Quieto aquí, quieto. Quieto. Paso pa'lante, quieto. Estossegar també és un ordre? Jo crec que està una mica nerviós avui en Josep Maria. No és el pastor impassible d'altres vegades. Paso a la dreta, quieto. No tots tenim un dia bo. Paso aquí. Però fixa't amb quina precisió, amb quina quietud. Veu rere veu, ordre rere ordre. Paso pa'lante, quieto. Hi ha bona compenetració amb quin. Molt bona compenetració, són un bon gos i un molt bon pastor. Bon tàndem. Bon tàndem. Quieto, aquí, quieto. I és allò que dèiem, el gos connecta amb les ovelles. Ven aquí a la dreta. Quieto aquí. A la izquierda. Quieto aquí, quieto.
Ven aquí a la izquierda, ven aquí, túmbate aquí. Ui, venen ganes de baixar. A la derecha, a la derecha, túmbate ahí. Molt bé, molt bé, ho està fent molt bé. La derecha, malgrat la bona connexió, el rellotge passa igualment, eh? Sí, sí, sí. Però fixa't, ha entrat. Els també, perfecte. Sí, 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 sí. Perfecte. Amb un temps de... Què? Que com deien, ha entrat per l'esquerra. 4 minuts i 46 segons per José María Pleguezuelos, un bon temps pel pastor de la Canonja. El públic frisant. Els de la segona graderia. Perquè continuï la competició. Veiem ja Hilari Novillo, el pastor de Sant Padó, i una magnífica imatge. Gossa Whitney, de Castellà de Nuc. Aquesta gossa que va guanyar el concurs l'any passat. Recordem una vegada més que és en homenatge a un dels mites d'Hilari Novillo, la cantant Whitney Houston. Molt bé, també, la gossa. Impacienta per trobar les ovelles. Vols dir que no ha fet una mica el que volia, però? El jurat ho jutjarà. Magnífiques ovelles ripolleses, de raça ripollesa. Fixem-nos que l'Hilari Novillo fa servir aquest xiulet que senten els televidents i la paraula. Jau! Esquerra, jau! Sí, el xiulet sobretot quan el gos és lluny. Mira quina estampa de gos, quin gos tan preciós. Dreta, jau! Jau! Però si tens bona veu... Jau! Encara que siguis lluny, sí, però és més penetrant el xiulet, no? Pots acabar amb afonia al final del concurs. Veurem com se'n surt de treure l'esquella. Aquí sí que fa servir el tirapeus. Tirapeus, sí, sí. Tot i que se l'emporta. No li fa mal a la prova bèstia? No, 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 la bèstia no. Són molt valentes aquestes ovelles, han tingut molt bon any, molt bones pastures. Els que hagin vist l'any passat veuran quina diferència hi ha. Aquest any és tot verd, ja ho ha aconseguit. I també comprovaran quin caràcter tenen, com bé apuntes. Quina energia i quina força. Els hi sobren. Els hi sobren forces. Jou! Acosta't. Jou! Vine esquerra. Jou! Molt creu perfecte aquest gos. Jou! Bona sincronització, de fet. Fa 20 anys ja que concursa l'Hilari Novillo. Ui, vull tabonar si encara, ja amb qui guanyarà. Vinerata, vinerata. No! Vinerata, jau! Fa molt bé el gos, no es fixa amb el que el provoca. Se'n va per les altres, molt ben portat. Hi ha un, ara que es parla tant de lideratges, hi ha una ovella que realment sigui la líder del ramat? Dins un ramat, sí. Aquí ja depèn molt de com es hagin triat. Però sí, hi ha moltes jerarquies dintre un ramat. Ja està. Endavant. Ja és seu. Molt bé. Prova finalitzada amb 4 minuts. I 134 punts per l'Hilari Novillo. Més punts, doncs, que en Pleguezuelos. Xusco, lleu, ve darrere. Miquel, el mallorquí. Miquel Adrové, el pastor de Falonich, de Mallorca, i en Xusco. Xusco, lleu! Lleu-te! Fet arrere. Geu-te! Xusco, no! Xusco, fet arrere. Molt bona la rectificada. Apaig! Fet lluny. Geu-te! Dreta. Geu-te! I com el gos l'escolta. Molt bé. Geu! Geu-te! Fet lluny a la dreta. Ja ha passat el xiulet. Miquel fa l'esforç de venir, lògicament, des de les illes. Ho fa desplaçant-se... No sé si ve en vaixell i torna en barco, o ve en barco i torna en vaixell. El que si ve és amb el cotxe i llavors pujar el cotxe a l'avió encara és una mica difícil. Sí, com sigui, és un gran ramader, té un ramat de 700 ovelles. Un dels pocs grans ramaders que queden a Mallorca, sobretot d'ovelles, ramaders d'ovelles. Aquí s'ha... insistit amb aquesta baralla. Sí, se l'ha agafat amb... i l'empaita. Però... ha demostrat que guanya el gos aquí, que és ell qui mana. Està molt tranquil, en Miquel. Empaio un paig. Geu-te! Geu! Geu! Dret i lluny! Geu-te! Geu-te! Fixa't com està pendent de les ovelles i del que li diu el pastor. Ja ho ha aconseguit. Cap a l'esquella. Et diu lluny a l'esquerra. No, no, Xusco, esquerra lluny. I aprofita per fer les dues coses. Sí. Per fer-lo anar lluny. Veus com una troballa valenta aquí. Sí, sí. Que li sobra sang.
I elles ho saben, que això els hi pot treure punts, el pastor, les ovelles, i dir, ara veuràs el que sóc capaç de fer-te perdre. Alguna vegada ho sembla. Sí. Però no, molt bé, Bateta, molt bé. Els espectadors aplaudeixen l'esforç, la tècnica, l'habilitat d'en Miquel Adrubé. Geu! Com bufa, Miquel, s'ha cansat pujar i baixar del marge. Papa, geu! Esquerra, geu-te! Ja em sé, també ho fa per l'esquerra. Geu-te! Empany, geu! Dreta, geu! Empany, empany, vine a l'esquerra, vine a l'esquerra! Geu! No! Ai, que si ho tenia. N'hi ha passat una per fora, dues. Dreta lluny! Just no, geu! El crit de vegades és de desesperació, fins i tot, del pastor. Sí, quan veu que el gos... Que s'esgarrien les ovelles. Molt bé. Un gos que és net d'un altre gran gos que havia tingut ell. Geu-te! Vine a l'esquerra, vine a l'esquerra, vine a l'esquerra! Està pendent del gos, del pastor, el gos. Una passa, fet endavant. Molt bé, ja està, ja el té. Ja està fet. Dins. Val. La gent el premia, molt bé. Content amb Miquel. I després el fa pujar per donar-li una carícia, per agrair-li l'esforç que... Sí, home, sí, això sempre. El pastor. Sempre els pastors diuen, som nosaltres que ens equivoquem, no els gossos. Canvi de ramats? Sí. Canvi de ramat, pastor. Per evitar que les bèsties ja facin, com ens passa també als humans, els camins gairebé per inèrcia. És el torn d'en Juli Bayot, el pastor d'Ares del Maestrat, de Castelló i la Xispa. Pastor, ramader i veterinari. Vale, passa dreta. Gran pastor i un gran veterinari. A més a més, també implicat en l'organització dels concursos, concretament el de darrere d'Ares del Maestrat. Allà els gossos d'atura es diuen gossos de darrere. Sí, que hi havia més noms que no pas races. Passa dreta, vine dreta. En Juli també és un gran concursant. No, a la dreta, a la dreta. Mira, Hipnosis, que dèiem tantes vegades. Ui, aquí està intentant demostrar... Quieta-hi! Que el que mana és el gos. Quieta-hi, no! Quieta-hi, Xispa! Quieta-hi! Quieta-hi, Gita! Vale, quieta-hi, avant! Avant, Xispa, avant! Avant, ahí, quieta, quieta! Quieta-hi! Quieta-hi! Quieta-hi, Xispa! Gran domini d'en Juli Bayot. Moment de treure l'esquena. Xispa! Que ja té el remat a dins del cercle d'on ha de procedir a treure aquest escallot, aquesta esquella. Ho farà mà, també, no porta tirapeus. Fixeu-se com s'acosta, jupint-se, perquè no el veguin. No el veguin tant, perquè en realitat el veuen. Fàcil de treure, ja però... Ja està. Amb un velcro, anem a anar. Fàcil, però això és allò de veure els toros des de la barrera. Sí, perquè hem de fer notar als nostres televidents, als nostres seguidors, que malgrat que per imatge sembla que això sigui un prat pla, està ple de clots, de sots, i pot provocar algun ensurt pels animals i també pels pastors. I molt dependent. Esquerra. Esquerra, esquerra. Avant, Xispa, avant. Esquerra. Queta-hi, queta-hi. Queta-hi. És de darrere o border collie? No, no, és border collie. Si ens atenem a la nomenclatura internacional, és un gos border collie. Fixa com mira les ovelles. Aquest gos és un campió. Avant ahí, Xispa. A l'esquerra. Avant ahí, esquerra. Ale, Xispa, esquerra, ale. Això és un problema pel gos, quan se li encaren. Vine dreta. Vale, ahí, avant, a la dreta. Queta-hi. Molt bé. A la dreta, Xispa, a la dreta. Queta-hi, Gita. Molt bé, ja el té. La veu clara i ferma d'en Juli Bayot, que aconsegueix que la Xispa, la Xispeta, com diu ell, faci feta la seva feina. Vale, hop. Es nota que també és veterinari de petits animals. I una mica sembla domador de circ, perquè aquesta atracció, aquest exercici, aquest equilibri... Es prepara ja... Li agraden els animals. Veiem ara l'única pastora, l'única dona que hi participa. També veurem el seu fill, l'Eloi Flaujat, de 13 anys, que juntament amb el seu marit, l'Armand Flaujat, fan una família completa de ramaders. I també veurem el seu nebot, també hi participarà avui. La família ampliada. La gossa és la Cendra,
Jou, centre, Jou! Ha fet un bon seguiment del camí de les banderes i que respon bé també a les ordres de la Mercè Ribot. Una família de pastors. Relleu generacional, ja toca. Esquerra! Clar que llavors aquella dita de reunió de pastors... Ovelles a l'escorxador. Doncs... Esquerra, amb algun altre hi anirà, però... Preguem que no sigui així. Ja vas té el cercle. Passa dreta, lluny. Dreta, molt bé, lluny. Eh? Ara ha de baixar el marge. És dret, aquest marge. És molt dret, eh? Cendra, vine, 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 vine. Vine, vine. Jau. Cendra, Jau. Jau. Ara ho donem per bo. I ara també haurà de treure l'esquella. També hi va mà, sense tirapeus. Veurem si se'n surt. La veu en venir, la veu en venir. Corre massa. Per què? No, no. Renuncia, no? Sembla que renuncia a fer... Port, port, port. Encara ho tornarà a provar, poder. Esquerra, esquerra. Tornarà a provar. Jau, cendra, Jau. Vas a tornar a portar el cercle. Jau. Jau. Esquerra, una mica esquerra. No! Esquerra. Jau. Jau. Però potser no paga la pena, no? Ella decidirà. Cendra, Jau. Si no trobes que ella ho traurà en punts. Resten, què, 5 punts? Jau. Sí, però potser li val més perdre 5 punts aquí que no pas perdre temps i que la descalifiquin. Aquí veiem que renuncia, efectivament. Sí, sí. Jau. Aquesta... La Mercè renuncia a treure l'esquella. A treure l'esquella. Cendra, vine, vine. Sí, sí. I li Cendra, marquen vine. El portell a l'esquerra. Cendra, vine. En aquest portell hi ha un altre petit hàndicap. Vine, Cendra, vine. Vine, costa't. Quin és? I ajuda costa't. Al mateix temps. Dret, dret, dret. Normalment, Jau. Ja, si ella també Jau. Ho fa, entren per l'esquerra perquè a la dreta hi ha uns joncs amb aigua. Costa't. I les ovelles els hi costa molt més de passar per la dreta. Costa't. Dreta, esquerra, esquerra. Aquí es veu nou joncs a la dreta. Vine dreta, vine dreta, vine dreta, lluny. Dreta. Intentarà fer-les passar vine per l'esquerra. Vine, vine, vine esquerra, vine esquerra. Jau, cendra, Jau. Vine dreta, vine dreta. Jau. Perquè si Jau. Passen per l'esquerra es posaran a menjar o a beure no, aigua. No, va, no, va. Al veure-ho no tenen Ale, ganes va, de passar avui Jau. Aquí. Jau, Jau. Hi ha més que paraules. Per la dreta. Esquerra, lluny. Que ja el té, que ja el té. Jau. Cendra, costa't, vine, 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 dreta, Jau! Ui, ui, aquí el gos s'ha anat per les seves, quasi bé les ovelles han seguit el gos. Cendra, vine, vine, vine. Això és gregarisme, sumar-se al ramat, encara que siguis gos. Aquí podeu gos els hi pagarà el veure després, a les ovelles. 4 minuts, 27 segons, 109 punts per la Mercè Ribot. Anem cap al País Basc. El pastor Fidel Alonso de l'Audio Álava i el gos Sweet. És el primer any que ve a Castellà de Nuc, que participa al concurs. Ha vingut amb tota la seva família i amb una bona indumentària. I mira, no és un Border Collie. És un Euskal Artzain Txakurra. I que em perdonin els d'Euskadi per la manera com pronuncio euskera. Segur que valoraran el teu esforç. Hi ha dues varietats. El de morro llarg i el de morro curt. Aquest és de morro llarg. Aquest és quan veus la connexió amb el llop, entre el llop i el gos, perquè dius, realment... Si et surt al mig d'un bosc, quasi bé... Dubtes. Tens un bon ensurt. Per ser el bastó de ballaner. Despacio. Echar. Despacio. T'ha fet un ballaner diferent del que tenim aquí. Anava a dir, perquè jo que sóc de la terra de la Vallana, estava pensant si he tingut mai a les mans un rebotín així. És més blanc. És més llarg, a més a més. No? És molt llistat. Un arbre de bosc. També a mà. Aquest s'hi ha llançat. Sí, ha volgut fer com una finta. Sí, sí, sí. Ha jugat amb punyeteria. A més a més, fixem-nos que ha de fer dues accions alhora, treure l'esquella i, a més, mantenir el gos sí, allunyat, no fos cas que li esveri sí. Les ovelles. Quieto, eh? Quieto! Ui, ui, ui. Allà han vist els seus fills, també vestits... Tots. Vestits amb la indumentària de gala del País Basc. De fet, ja saben els seguidors més habituals que hi ha un premi, també, al pastor que
que va vestit tal com es feia antigament. I patint el seu fill i la seva filla, veiem què fa el seu pare. També ha entrat per l'esquerra. Li costa. El gos li diu, Iam, què vols que faci? Si torna. Ja el té. Quin jugassat, eh? Veus, fins i tot els hi costa passar per al mig dels joncs. Atrás. Fácil, eh? Ven. No acaba de connectar aquest gos amb les ovelles. Quieto, tu mateix. És un pecat de joventut? No, jo diria que més aviat és un pecat de raça. Vulguem o no vulguem, el Border Collie fa molt més anys que se selecciona. I sí, han passat. Sí. 4 minuts i 59 segons per Fidel Alonso, un temps que no està gens malament per ser la primera vegada que el podem veure a Castellà de Nuc. El gos tornant, la gent de la segona graderia... Pregant perquè la pluja no esguerri un fantàstic dia de concurs i de campionat al Prat del Castell. Preparats? Sí. Mira quina imatge. Comença la prova. Entra en escena Satanàs. I en Ferran riu, és clar. En Ferran ja comença amb el xiuet des del principi. I aquí no. Pastor de Navàs. L'any passat va fer segons, ja veurem què passa en aquesta edició. Molt bé, aquí. Va cap al ramat, té ganes d'ovelles, aquest gos. Bona presa de possessió del ramat. Es puja ràpidament. Molt concentrat en Ferran. Ara sí. Ja va. Necessita un altre domini, perquè clar, cada xiulet un ordre diferent. Això. Sí, sí. I és el que hem dit vegades, més de 200 paraules per no arribar a entendre, entre cometes, els gossos. Tira peus. Ui. Tira peus ui. Tira pastors. Ha ficat el peu dins un forat i pobre ha caigut. Silenci. I l'ovella ha marxat. I una ovella que ha anat fora. Això, nova especial Border Collie, seria desqualificació per pèrdua d'ovella. En aquest concurs no, ell renuncia a treure l'esquella, li donen treure punts per haver perdut ovella. Va tot enfangat perquè la caiguda ha sigut forta. Sí, sí, es coneix. Aquesta és la dificultat afegida que dèiem de la pluja, dels efectes de que durant tota la jornada prèvia al campionat la pluja va regar aquest prat i ara encara els efectes de l'aigua en l'herba s'han fet notar. I el que has dit abans, que sembla pla, però no crec que el Barça vulgui jugar en aquest camp. No, segur que no. Em trenca cames. Fixa't el gos també com va. Va panxa ben bruta. Però ja està. Diu, passa. Llàstima. Sí. Perquè tenia ovella. L'evolució de la prova ha tingut com dues fases. L'actuació d'en Ferran Riu. Llàstima d'aquesta caiguda. De totes maneres, felicita el gos. Aquesta amenaça constant. Stop! Benji! Stop! Ara sentirem donar ordres en francès. Les de Paul da Silva. Stop! Pastor de Sant Llorenç de Cerdà, al Vallespí, i aquest bandi... Stop! Aquest gos bandoler, com a nom, no com a gos. Stop! Bandit. Pot fer bona actuació. Amen! Doucement! Normalment els que concursen fora de França solen ser pastors experimentats. A droite! Ell s'ha de sentir com a casa, perquè... Sí. Allò és Catalunya Nord. Sí. Menjar a gauche. I molt lluny de París. Stop! A droite! Ja va estar al cercle. Aviat ho hi pitaran correcte. Menjar a droite, allí. Sempre acaben fent com una volta als redós perquè em dic que no hi hagi cap fora del cercle, no? El molinet.
Es diu Molinet? Sí. Fins i tot pots fer-les fer com una nòria. At water! Vigila també de no caure, de no relliscar. Ha vist l'experiència d'en Ferran i suposo que ara tots iran... Stop! Diga, més cautelosa. Més cautelosament. A goix. Stop! Portell de l'esquerra. A l'esquerra. Stop! Veiem com se li dona. Stop! I no pots triar com a pastor. Escolti, no em posi el ramat de la P, aquests que van marcar. Posi l'altre, que veig que... No, això és la marca del ramat. Del propietari. Del propietari. Llavors... Stop! Totes aquestes ovelles són del mateix propietari. Es feia servir molt abans quan es barrejava amb el ramat. Molt bé. Xerrant i ja està. Sí. Ens n'hem donat ni compte i ho em falten passar 4 o 5. Stop! Ja ho ha aconseguit. Pussi-li! Molt bé. Pussi-li, empeny. Vagi, el pie! Empeny-les. Doncs déu-n'hi-do, eh? Molt bé. La felicitació al final del gos. L'estampa de la vicepresidenta del govern, Joana Ortega, i de l'alcalde de Castellar de Nuc, assistint al concurs. Pastor de l'Alt Empordà. Veurem ara un seguit d'imatges d'aquests gossos que no han acabat de superar la prova. En primer lloc, en Josep Maria Bós, pastor de Riu Morts de l'Alt Empordà, i la Quina. Quina porta allà! Una gossa curiosa, aquesta, no? Molt curiosa. És una gossa... Ell normalment treballa amb vaques, també. Llavors, tant la fa servir amb vaques com amb ovelles. Aquí se li desmadren una mica. Se li han partit amb dos ramats. I si no aconsegueix embolicar l'esquella, no... No ho aconseguirà. Ja l'ha agafat. Digues, quieta, collons. Nerviosisme. Ha quedat molt clar. No diria res. Però clar, és que volgué anar a fer de pastor. A més a més, també amb paraigua i tot penjat a l'esquena. I afegeix més dificultat encara. Amb serró, paraigua i tapaboques. I manta. Tapaboques. Mira, que quasi bé el té, ja, si no... Quin és jo? Quina té? Aquest. Ja ha acabat el temps. Llàstima. Quina! Ara sembla la venjança del gos. Comença la prova. Vem ara amb Pere Ambrós. Gos d'atura. Xeri. Ui. Passa darrere! Ui. Xeri, Jauqui! Passa darrere! On tenim? Xeri! On tenim? Passa darrere! Xeri! Passa bé, però no? Xeri! Xeri, vine aquí! No, ja... Passa darrere! Xeri! És un veterà, en Pere Ambrós, de Sant Vicenç de Castellet. Xeri, jau aquí! Vine aquí! Sí, però avui aquest gos alguna cosa li passa. Vine aquí, tí! Ui. Vine aquí, no? Quina tombatona. Xeri! Però que té 80 anys, pot ser, aquest pastor? Vine aquí! Sí. Vine aquí! Jo crec que només per això ens hem de treure el barret. Vine aquí, vine aquí. A davant d'un pastor que encara té els ànims de venir a participar aquí a Castellar de Nuc. Xeri! Xeri, vine aquí! Vine aquí, dic, vine aquí! Vine aquí, nen, vine aquí! El jurat ha decidit desqualificar el... Vine aquí, dic! Que feia por i... Perquè el gos fa el que vol i no creu. Exacte. I això es penalitza, perquè justament una de les coses, un dels aspectes que es valoren és la obediència, aquesta connexió entre pastor i gos que tantes vegades esmentem. Aquí tenim l'Eloi Flaujat, que abans esmentàvem també, i la gossa Gala. Flaujat júnior, el relleu generacional de la família Flaujat. 13 anys només té aquest noi. Sí. I no és el primer concurs, recordem que l'any passat també hi era. El fill de la Mercè Ribot. Molt bé. I de l'Armand Flaujat, que està absent per feina. Jau. També s'aventura a treure l'esquella. Sí, valent. El que fa la joventut, molt bé. Home, fantàstic, eh? Molt bé. Vine. Jau! Gala, jau! No hi ha cursa. Gala, vine aquí, anem. Vine. No, la recolleix bé. Jau. Dret, jau.
costat. Té molt de mèrit que participi al concurs. Gala, vine, corre, vine davant, vine davant. Ara, gala, vine, gala! Gala, vine! Té un problema afegit que no s'hi veu d'un ull. És borni. Gala, vine. Temps, finalment. No ha tingut temps. No ha tingut prou temps de... Sí, aquestes ovelles que estan una mica... Tipes, no sé si de concursar, malgrat que es vagin canviant els ramats. I veiem Josep Armengou, el pastor de Castellar de Nuc. Ja, si avui és el seu dia. Amb aquest mocador que porta la boira. Veterà concursant, també. Molt bé. Passa de lluny, passa. T'ha portat molt bé cap al cercle. Passa lluny, passa lluny, passa lluny. Quiet, passa. Quiet, quiet aquí. Passa lluny. Bé. Va ben. Aquesta postura ovella no es pot moure. No és la primera que treu una esquella. Josep, torna a lloc, a posició. Aquesta, boira, aquesta. Molt bé. Molt bé, boira, molt bé. Toca, va. Va, allà. Endavant, boira, endavant. Allà, allà, allà. Ui, ui, ui. I boira, vine, allà. Molt bé, ha d'aconseguir que aquella ovella vagi per darrere. Molt bé. Endavant, boira, endavant. Un minut. Passa dreta, boira. Dale aquesta, boira, va. Ja porta aquesta samarreta, no ho hem dit, però és aquesta samarreta homenatge a aquests anys de professió que porta tant ell com els seus amics. Sí, s'havia acabat el temps. Sí, sí, el que deies de la samarreta. No era el seu dia, realment. Llàstima, no. Perquè pel comiat, Josep Armengou es queda només en la primera fase. Tornem a la France. Sí, però ara anem cap a la Bretanya. André Colobert, pastor de la Bretanya, i el gos Drupi. Deu parlar amb bretó, suposo. No sé si ho saps, tu, Xavier. Podria ser. Ben bé, lògicament. Molt bé. En tot cas, no sé si en bretó, però parla amb una autoritat fora de prova. Si jo fos ovella, treuria l'esquellot jo mateix. No esperaria que me'l traguessin. Iries el primer de tot. Exacte. Però mira, li reboten. Ui, ui, ui. Oh, s'havia acabat el temps. Llàstima. Treu el barret. També ens hauríem de treure nosaltres. Esteve Rivero, pastor de Puigcerdà. Stop, Iuta. I la Iuta. Fora. Vine, vine, vine. Stop. Nebot de la Mercè. No. Una estampa ben popular i estesa als concursos de gossos d'atura amb aquest barret típic de cowboy, no? Sí, sí, cap a buscar. Iuta, no. Fora. Stop. Stop. De fet, ell li falta una mà i, per tant, ha de fer tota la prova només amb el braç que té. I molt bé ho fa. Sí, senyor. Consell de l'esquerra, un cop. Sí, senyor. És proposar-s'ho i perseverar, lògicament. Gran mèrit. I t'acosta't. Apreta una mica. Apreta-la. Apreta-la. Això és el pitjor que li pot passar. Una ovella que s'encari al gos. Esquer, esquer. I t'esquer. A dret, a dret, a dret, a dret, a dret, a dret. A dret, a dret, Iuta, vine a dret. Va, que ja ho tens. Vine a dret, vine a dret, Iuta, vine a dret. Stop! Costa't, suau, costa't, allà, corre, corre. Iuta, apreta aquí, apreta. Oh! No, ell mateix s'ho ha dit. Ell mateix s'ho ha dit. Lamenta l'excés de temps d'aquests 6 minuts consumits. A veure, podem començar, no? Vés cap allà, vés cap allà, en Benet Sois, pastor de Porqueres, del Pla de l'Estany. Baixa baix! Xita! I la Xita. Va, torni! Baixa baix! Baixa baix, Xita! No! Baixa cap allà, Xita! La Xita, dius, saps què? Xita! Vés cap allà! Xita, anem, baixa baix! Xita! Té un gran mèrit intentar participar en concursos així. Els que s'escapen! I tant que s'escapen. S'escapen i fugen d'estudi. Pensem que normalment són pastors, però que no els preparen per concursos. On vas, ara? On vas? Llavors es nota molt. Es nota, es nota. Quan més fa servir el gos per treballar, ell mateix celebra la participació, que és el que compta, també. Ser-hi, dins del ball. Gos singular, aquest, també, no? Sí.
És el gos de Silvestre Serrat, de Tortellà, de la Garrotxa, i el Dalton. No sé si és el Dalton petit o el Dalton gran, aquest. No ho sé, però deu ser un dels germans. Passa baix, Dalton! Sembla el Tresqui de la família Ulisses. Ui, ui, ui. La mare que ho va parir. Aquí podria haver hagut algun problema d'algun cel, d'alguna família. Finalitza la prova per desobediència reiterada. Vine, Dalton, Dalton. Fort aplaudiment. Sí. Com marcava territori el gos. Jordi. Jordi Soler. I la Blanca, també pastor de la Garrotxa. Baixa baix. Un altre pastor que també està amb actiu. Blanca, amb un ramat gros. Blanca, té, vine. Blanca, vine. Baixa baix. Blanca, vine. Vine, té, vine. Vine, vine, vine. Vine, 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 vine. He vist les càmeres. Això se'n diu voltar la càmera. Però no puntua. Quieta. Molt bé, també, en Jordi. Quieta. Aquí agafant ovella. Home, tampoc es tracta d'això. Aprofitar-se. Se'n torna corrent cap al seu lloc. Portell de la dreta. Té. Quieta. Fan molt arrambades, eh? Baixa baix, baixa baix. Sí, és allò que dèiem d'anar per la dreta pel cantó del públic o per anar per l'esquerra. Ell ho deu provar per la dreta. Falta fins i tot angle visual al pastor per poder-ho veure. Blanca, no! Blanca! Blanca! S'acaba la primera fase del concurs amb una competició, amb un acarnissament entre gos i ovella. Sí, sí, l'ha agafat per banda. Ja som fora d'òrbita. Veurem l'evolució del concurs de Castellà de Nuc. 6 pastors i 6 gossos passen només a la segona fase. L'Hilari Novillo, el Juli Bayot, en José María Plegofuelos, el Paul da Silva, en Fidel Alonso i en Miquel Adrubé. Avant esplai, avant esplai. L'uno, l'uno! No! Què t'hi gita, gita, gita? Un passo pa'lante, nunca. Nunca un passo pa'lante. Nunca un passo pa'lante. Quieta, túmbate ahí. Passa urrea, passa urrea. Tori, tos, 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 tos. Vale, Tori, estai, tos. Duri. Vine, vine. Carre, carre. Carre, carre. Carre. Ninja, ninja. Ja sí que... Reprenem el concurs de gossos d'atura de Castellà de Nuc amb un acte singular, el comiat, l'homenatge al pastor Josep Armengou, fill de la població, motor del concurs, que va començar ja amb 14 anys a fer de pastor amb una llarga trajectòria. Veiem la seva filla Mireia, que li ret aquestes paraules d'homenatge. Molts anys fent de pastor. Campió de Catalunya el 2003 a Castellà de Nuc en 4 ocasions, a més de Canillo, Llavorsí, Mallorca, un campió. Tot i que això no és el Camp Nou, però la teva família, els teus amics i el club de fans t'hem preparat un mosaic que tens allà. Molt bé. Mosaic. Molt bé. Adéu, Josep i Boira, la seva gossa sempre actual. Recordem que també adeu, ha tingut Josep els èxits Boira. Gràcies a Valent, Pardo, Moro, la Negrita, el Brillant, el Blanc, la Perla 1 i la Perla 2, a més de la Boira. 35 anys és el dia més nerviós dels 35 anys que fa. Mai he sentit molt nerviós, però vull dir, tot el que m'han fet els de casa meva, la meva filla, tot el públic, tota la gent que s'ha portat molt bé amb mi, ha estat un orgull poder estar aquí avui. Doncs després dels homenatges continua la prova en aquesta segona fase de nou sorteig per aquests 6 pastors el cinquè, Hilari Novillo, i que el sisè, hauran de Juli Bayot. Decidir qui és el guanyador d'aquesta 51a edició del concurs de gossos d'atura de comença Castellà de Nuc. Comença Fidel Alonso, el pastor de l'Àudio d'Àlava. No, el gos d'atura no. Basc. Fàcil. Pèl, diríem, vermell? Sí, no. Sí, sí, és pel roig. Tu mateix. A buscar les ovelles molt bé. Bé, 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 a l'esquerra davant. Alante, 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 izquierda, izquierda. El fa creure molt, tot i que no té la finura dels border collies. Ven aquí, ven. A la dreta, a la dreta, a la dreta. Dreta, alante, alante, alante. Tu mateix, tu mateix. Ven. La suite s'estrena a Castellà de Nuc. Ven izquierda, ven. Tu mateix. No, va venir... Izquierda, ven aquí, ven. Tu mateix. Amb un altre gos fa un parell d'anys. Quieto ahí, quieto ahí. Ja va ser el corral. Ven, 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 ven. Derecha adelante, adelante. Da la vuelta adelante. Aquest corral també va pendent que té dificulta l'entrada de les ovelles. Quieto ahí, quiet. Ven aquí, ven, ven, ven. Normalment les ovelles van millor en pujada i mai en baixada. Quieto ahí, quieto ahí, quieto. Ven, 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 adelante, adelante, adelante. Adelante. Tu mateix. Ven, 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 ven. Ben, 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 ben. No, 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 ha passat per davant.
Penso que som uns privilegiats perquè tenim aquests plànols que ens ofereixen els nostres companys que donen una visió excel·lent i remarquen la dificultat de la prova del pastor que no té l'accés a aquestes imatges. Exacte, exacte. El fet de passar el gos per davant de les ovelles entre les ovelles i la porta... Els hi està marcant com una vinya i no entris. Té una proporció reglamentada, aquesta porta? O... Va a gust del jurat. Va a gust del jurat. Potser aquesta és una diferència que hi ha entre els especials Border Collie i els concursos de gossos d'atura de Catalunya. Els Border Collie està tot més o menys mil·limetrat i, en canvi, aquí va a decisió de cada jurat. Són 5 minuts els que es disposa per fer aquesta segona fase. Veurem si... S'estan acabant. No, els hi han quedat. No els aconseguim quedar. Els hi està. Llàstima, perquè el gos és bonic, però la connexió i el temps... Però és un gos jove. Li falta aprendre. En Castellar estuve hace 2 años con una hermana d'este, de Suite. Se llamaba Yuli. Una perra también muy joven. Esta perra también es muy joven. Tiene todavía 2 años y medio. Todavía está... en fase de enseñar, vamos, de aprender. Pero estoy contento. Contents, esclar que sí, de ser castellà de Nuc, com Pol de Silva, el pastor de Sant Llorenç de Cerdà del Vallespí, i el seu gos Bandit. Veiem com ja desfila. Ja si es porta com un bandit. Stop! A droite! Molt bé. Està esperant que aviam què hi diu. Perfecta obediència. Escolta, eh? A droite! Sí, sí, sí. Stop! A gauche! Té quina estampa d'ovelles tan maques. Stop! Menjar gos! Sí, però són tremendes com el xaixón, eh? Stop! A gos! I te tenim a cua llarga allà. Aquí! Viena! A gos! Se li han dispersat, però vaja... Ai, de cua llargues. Ha fet feina de... No, ho recolleix. A gos! Stop! Fixa com està esperant que li doni l'ordre. Són moltes hores de preparació, no? Stop! Sí, sí. Sí, sí. A quat! És entrenament, és preparació. Stop! Vaig a coix! Estem encarades a la porta del corral. Vaig a droit! Gairebé està fet, això. Stop! Recul! Vaig, recul! Fa ben bé el que li diu el pastor. Diu recul i recula. Vaig, recul! I ara a coix, a coix! Fixa't. És a coix. Hem d'anar cap a l'esquerra. Stop! Vaig a droit! Stop! Això són hores i hores de... Vaig a coix! Stop! Vaig a droit! Deu somiar. Dedicació, stop, sí. Stop, vaig a coix, vite, allez, a coix. Molt bé, has fet una apretada. Stop, vaig a droit, allez. Ahir ja vas i tenia. Ja hi eren. Vaig dir stop, vaig dir a coix, piuec, stop. Vaig a coix. Jo donaria el premi d'obediència a aquest gos. Recul, vaig a droit. Poder no connecta molt bé amb les ovelles, però en quant a obediència... Puste-li, stop. És un treball impecable. Avança, stop, vaig a coix, stop. Això és el que es puntua en els especials Border Collie. Stop! Vaig a coix! L'obediència. L'obediència del gos. Que el gos faci el que li mana el pastor. Vaig a droit! Stop! Sap que no les ha de mossegar. I s'ha apartat. Stop! A droit! Stop! Moltes veus hi té. Stop! Vaig a avance! A coix! Stop! Ja està. Molt bé, molt bé. Ara les haurà de treure, però. Sí. Stop! Vaig a droit! Un moment, un moment! Stop! Vaig a droit! Stop! Sota! Ara li donen l'ordre, salta. Salta. Això serà un problema pel següent concursant. Ara sí, un pot. Està una bona actuació, la de Bandit i de Pol de Silva. Un gos molt hàbil. A més, fins i tot sap comptar. Sap sumar, sap fer restes. No em diguis. Ara ens ho demostrarà en Pol de Silva. Veiem-ho. Bandi, 1+1. 2+1. 1+1 i 2+1. Bandi sap moltes coses de pastors i moltes coses més. Sí, potser fins i tot sap llatí, en Bandit. Veiem ara en Miquel Adrover, el pastor de Felanitx. Xusco. Xusco, un gos que ja té 6 anys. 6 anys ja són anys, no? Però un gos? No, està, diguem-ne, a la maduresa. Ho fa molt bé, ho fa treballar de lluny molt bé, pausadament.
amb la cua entre cama. Mira davant, mira davant. Això és molt bo, fer-vos a treballar així de lluny. Geu, geu. Dreta, dreta lluny. Ha fet la recepció molt bé. Geu-te. Geu. Pany un pany. Gairebé ja hi són. Es coneixen molt, pastor i gos. Dreta. De fet, ell hi treballa cada dia amb aquest gos. Geu. Dreta. Geu. Fet-te lluny. Geu-te. Vine a l'esquerra. Geu, junts no vine aquí. Vine. Susco, vine. Susco, vine. Esquerra, lleu-te! L'ha fet apartar, que es tranquil·litzin les ovelles, que es tranquil·litzi el gos. Pany un pany. Pany un pany a l'esquerra. Aquí ja veiem el gos més cansat. Vine a la dreta, vine a la dreta. Dreta lluny. Recordem que abans li han tret les ovelles fent-li saltar el gos pel cim de la tanca. Dreta lluny. I això és un problema ara per ell. I se les troba més espantades, potser? No, perquè les ovelles es pensen que els hi saltarà un gos per dins. Lleu-te! I no volen entrar. I no volen entrar. Geu-te! Són les mateixes ovelles i tenen una imatge del gos saltant. Estan poruguides. Geu-te! Sí. Això no sé si el jurat ho tindrà en compte. Geu! Quiet! I ja m'ara l'encarada. Picat a terra, sí, amb la pota, aquesta ovella. Esquerra. Quiet! Això amenaça pluja. Una passa. Molt bé, també, el gos. Tormenta. Ells són, cauen els primers llampecs. Diu que no la toqui, creu, creu. Una passa en van. Molt bé. Molt bé, no la toquis, no la toquis. I mira que mossegaria si li digués que mossegués, eh? Pany un pany, suau aquí. Gairebé que es toquen, no? Ostres, quin domini de gos. Dreta, dreta lluny, just no vingui cap a jo. Geu-te aquí. Geu, un pany. Li està dient, home, deixa-me'ls apretar més fort. Entre les passadines. Però en Miquel s'ha sortit amb la seva i ja està quasi bé. Ai. Una passa. Fet-te'n van, fet-te'n van. Fet-te'n van. Geu-te. Geu. Molt bé. Dins del temps reglamentari, perfecte. Dreta. Fora. Dreta lluny. Susco. Dreta lluny. Volta. A voltar i també... Geu-te. Geu. Va el cos a cos. Sí, ara li venen les ganes. Potser les volia treure d'una amb una. En Xusco i Miquel ben contents. És el que s'haurà de procedir ara al canvi de ramat, com sí, veiem. Sí, per això no tenia importància que ho tragués ell amb el gos ara. Saltant-les a sobre. I la segona fase ja he tingut el problema, que ja havien entrat un pic, hi ha molta gent que se pensa que això és favorable, això és molt desfavorable, i a més m'han fet saltar un gos per damunt de la valla. Això, les ovelles s'assusten molt i després no hi volen tornar a entrar. I ja he hagut de superar aquest obstacle. Malament ja ho he fet voltar, però sí, ja sabia que després de jo no hi anava ningú. Quin ven aquí a la dreta. Fuera, fuera. I el pastor de la Canonja... Una baixada impressionant, la de Quins. Quieto! Molt ràpida. Fuera, Quins, fuera! Molt. Quieto! Va molt ràpid, es fa pujar a les i porta. Un gos campió, va ser campió de Catalunya fa 2 anys. Ha guanyat, és un veterà i a 2 concursos, en Josep Maria. Sembla ser que aquest nom de King li van suggerir quan el va comprar aquest gos, havia de tenir la vocal I com a segona lletra. Pensava que fem el rei. Exacte. Deu ser el seu rei particular. També pastor amb experiència de pastor d'ovelles. Recordem la Nuca. Nuca! Sí. Ven aquí a la dreta. Túmbate ahí, túmbate aquí. Túmbate també. Sí, ven aquí a la dreta. Molt... d'en Josep quieto Maria. Ahí, quieto ahí, a la dreta. Túmbate. A la izquierda. Vale. Veus, aquest gos connecta amb ven aquí a la izquierda. Les ovelles. Però realment s'arriba... Ven aquí a la izquierda. A regolir a terra com quieto si fos ahí, un... Ahí. Sí, paso sí. Palante. Ui. Ara recordem paso, que són ovelles noves. A la dreta. Això també té la seva importància o la seva dificultat. Passo. No. Costa molt que un gos no mossegui quan està en aquesta proximitat. Passo a l'esquerda. Quieto aquí. Passo a l'esquerda. Quieto aquí. Veurem si té temps de fer-les entrar. Ho està fent molt pausadament. Quieto. Procura no esbarar-les. Aquest factor incontrolable, que és el del propi ramat, perquè aquí semblen absolutament organitzats, com per dir, no tirarem enrere, no entrarem. No, doncs, solidàriament, gregàriament. Ven aquí a la izquierda. Ven aquí a la izquierda, ven aquí a la izquierda. Passa a la izquierda, passa a la izquierda. No n'hi ha cap que gosi encarar-se. A la derecha, corre, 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 corre.
¡Quieto! Ven aquí, vente para acá. ¡Túmbate ahí! Pasa a la izquierda, pasa a la izquierda. ¡Túmbate aquí! Pasa para adelante. Ven aquí, ven aquí, ven aquí, ven aquí a la derecha, ven aquí a la derecha. No me gusta mi yo, pero... Apriétale. No, no, no. ¡Vale, vale! A la derecha, a la derecha. No veo, aprovat. Ven aquí, vente para acá. Apreta ahí un poco. Silenci. Apreta ahí un poco. Demostra qui ets. Apreta ahí a la derecha. Vale, ven aquí a la izquierda, ven aquí a la izquierda. Ven aquí a la izquierda. Túmbate aquí. A la derecha, a la derecha, a la derecha. Quieto. Paso para adelante. Pasa para adelante. Paso coneix que són ovelles noves. A la dreta un poco. Vale, a la izquierda un poco. Més, més passa dificultat. Passa per l'altre, a la izquierda. Cop, vale, ven aquí, vente, vente. Més rebels, més... Passa a la dreta. Més rebeques. Vinga, ven aquí a la izquierda. Vale. S'havia acabat. Inquieto. Doncs no se n'ha sortit. Això vol dir que, malgrat ser un campió, a vegades costa. Bueno, el perro m'ha obedecido en tot moment, no le puedo pedir más. Lo único que no han hecho caso ha sido la oveja, pero eso ya es... Pero bueno, el perro, las órdenes que le he dado, la ha cumplido, no se equivoca tampoco y le manda, pues no, a ver, no le puede uno pedir más de lo que, o no le puedo pedir más de lo que ha hecho el perro. Té tota la raó, té tota la raó, ha cregut amb tot el que havia dit. Qui fa el que pot no està obligat a més, sembla dir plegazuelos. Veiem ara l'actuació de l'Hilari Novillo i la Whitney, pastor de Sant Padó. Campions l'any passat, no? Sí, un xiulet singular, per més a més. Eh? És el clàssic xiulet. De pastor. De pastor, sí, sí. Agafa més ample a la boca. Per poder-te'l ficar dintre la boca. Molt bé, eh? També creu, i tant. Vine, escarre. També havia tingut forces ovelles. L'Ivari. Vine, Jau! Però no sé què passa exactament en aquest concurs, que totes aquestes ovelles estan molt... Esquerra, no! Molt fortes, molt fermes, no? És un bon any, aquest any ha estat molt bon any, molt perva, han menjat moltíssim, i són ovelles molt valentes. Surten de l'estiu... Bona llana i bones costellades. Aquestes concretament, bons xais... Mira, com... Com hi van. Bueno, ja en parlarem si entrem. I això que aquestes són les mateixes d'en Josep Maria d'abans. O sigui, realment hi hagués una barrera i no... I no volguessin entrar. Jau, vine-te. Para-te. Jau! Winnie, passa-te. No! Passa-te. Vine-te. És que ara arriba el moment en què... Gos i pastor ja es comencen a posar dretes, nerviosos. De dreta, esquerra, esquerra, dreta, i n'hi ha de provar-ho tot. Vine, molt ben portat, aquest gos. Gran pastor, Ivari. Vine, escarre. Ara li poden tornar a sortir totes. Vols dir, però si sembla que ja gairebé hi siguin. Sí, sí, però aquestes... Les que queden a fora es poden manar les altres. Vine, escarre. Surt una i les altres segueixen anar darrere. Suposo que a Ivari li agradaria baixar amb el bastó i dir ja veureu si entreu, però no pot. No es pot fer enlloc. Doncs ara sí que ja s'ha vist. Una desperdiga, dues, tres, quatre... Ja està, ja s'ha vist acabant. Ho prova fins a l'últim segon. Oita. Faltaran... Faltaven dues. Molt poquet. Poques ovelles i pocs segons, però exacte, amb la llotja i el temps és implacable. Els 5 minuts han passat i la Whitney no se n'ha sortit. Llàstima. La notícia difosa per la xarxa. La Winnie, la seva feina és el dia a dia anar a pasturar fora del camp. Vull dir, no és que l'entreno especialment pel concurs, sinó el dia a dia anar a pasturar un escamot de 60 ovelles que tinc i bueno, ho va aprenent cada dia anar pasturant. Això, a més a més, és un extra, això dels concursos. I arribem a l'últim concursant, en Juli Bayot i la Xispa. Veurem si és capaç de superar qui és en aquests moments el primer classificat, Bandit, el gos del pastor Pol da Silva. El gos que sap llatí. Ves a la dreta, vale? A la dreta.
La Xispa sap català. Amb l'accent i amb l'entonació i amb el vocabulari del Maestrat, aquest esplai, a poc a poc. Vale, vine dreta, Xispa, vine dreta. I sembla que no hi fa gaire cas, per començar. Això que ha fet una recepció molt bona. Vine dreta, vine dreta, vine dreta, vale, vine dreta. Vine dreta, vine dreta. Recordem que aquest escamot d'ovelles encara no ha entrat al corral. Avant, aixa. Vale, Xispa, vale. Vale, Xispeta, molt bé, vine esquerra, vine esquerra, a l'esquerra. Vale, a la dreta. Mini, bona actuació de Xispa. Sí, de moment molt bé. Avant, aixa, Xispeta, avant, aixa. Avant, aixa, Xispa, vale. Vine esquerra, vine esquerra, vine esquerra, vine esquerra. Tenen taules com per aconseguir fer les entrades. Veu lluent, aquests dos, com si l'haguessin pentinat i tot. Està ben, està ben cuidat. En Juli és veterinari. Van a esquerra, van a esquerra, vale, queta ahí, queta ahí. Vale, vine dreta, vine dreta, vine dreta. A la dreta, vale, avant ahí, Xispa. Vale, avant, Xispa. Creu molt aquest gos. Vale, van, vale, van. Vale, vine esquerra, Xispa, vine esquerra, a l'esquerra, anem a l'esquerra, a l'esquerra, anem a l'esquerra. Sí, de mica en mica. Ahí, ahí, a l'esquerra, a l'esquerra. A l'esquerra, Xispeta. S'ho treballa, està concentrat. Vale, vine esquerra, corre esquerra, corre esquerra. Avant a esquerra, avant a esquerra, avant a esquerra. Quina banyuda tan maca d'ovella. Avant a esquerra, Xispa, a l'esquerra, a l'esquerra, vale. Avant, avant, Xispa, avant. Avant, avant a esquerra. Intentant que tripa a l'esquerra. Avant a esquerra, avant a esquerra, Xispa. I segueixin les altres. Mira-ho hipnotitzada. Un altre episodi d'enfrontament entre ovella i gos. Sí, però ho just. Li ensenya les dents però no mossega. Si no ho jurat, podria dir-li la seva. Vale, queda ahí, queda ahí, queda ahí. Ai, llestima. Vale, vine esquerra, Xispa. Vale. Està treballant molt bé, molt bé. Tres que van soles. Avant ahí, avant ahí. Vale, avant ahí, avant ahí. Per aconseguir que no li surtin. Exacte, que les altres no segueixin les tres de fora. Avant ahí. Tenen gana. Queda ahí, vine esquerra, corre, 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 vine esquerra. Corre, vine esquerra. Molt bé. Mira, mira. Vale, queda ahí, queda. Ningú havia aconseguit que aquestes que maten en tres cintantes. Vale, vine esquerra, corre, vine esquerra, queta ahí, queta ahí. A la dreta, Xispa, anem a dreta. Una per una, una per una. Queta ahí, queta ahí. A l'esquerra, a l'esquerra, queta ahí, queta ahí. Vale, avant, Xispa. Avant, Xispa, avant. Avant, Xispa, avant. Ostres, que bo. Molt bé. Queta ahí, queta ahí, queta ahí. Mira, ja està. Ja està. Gràcies, i té. Això m'ha costat, però ha valgut la pena. I ara només li quedarà treure-les, si ho aconsegueix. Queda-hi! Queda-hi! Vale, vine esquerra! Vine esquerra! Xispa, vine esquerra, ahí! Vale, molt bé! Queda-hi, dins! Porta-les! Ves! No! A la dreta! A ves, porta-les! A la dreta, Xispa! A la dreta! No! Xispa, Xispa, vine esquerra! Vine, fantàstic, un treball impressionant el del Juli Bayot, que ho fa guanyador d'aquesta edició del concurs de gossos de cura de Castellà de Nuc. Enguany, per exemple, hi ha estat un poquet ahir, però, claro, antes de començar no t'ho planteges, perquè així, normalment, els gossos ho fan tot prou bé. Entonces és difícil, no?, quedar el primer. Entonces, claro, la satisfacció enorme. A més, la Xispa no havia guanyat mai així, i ara podrà dir, si ho pot dir, que ha guanyat ja. I tant que ho pot dir, Juli Bayot, guanyador d'aquesta edició del 2013 a Castellà de Nuc, amb Pol de Silva, Miquel Adrubé, Hilari Novillo, José María Plegazuelos i Fidel Alonso. I el guanyador d'aquesta 51a edició del concurs internacional de gossos... Moment del lliurament dels premis... Juli Bayot, amb la Xispa. La Xispa i Juli Bayot. Entrega el premi l'honorable senyora Joana Ortega, vicepresidenta del Govern de la Generalitat de Catalunya. Què t'ha semblat el concurs, Ramon? Hi ha 6 finalistes, grans finalistes, terreny difícil i ovelles molt difícils aquest any. Un gran concurs. Gran concurs, efectivament. Nosaltres ens ho hem passat d'allò millor. Aquesta magnífica estampa de Castellà de Nuc que ens convida a tornar-hi. Gràcies a tots els que ho han fet possible i a vostès per seguir-nos. Fins a sempre.